I continuem pensant. Anem a per la tercera part del conte. El gat, que estava mort de son, va suggerir que s'agruparen els quatre al costat de la finestra i que cadascú cridara tan alt com li fora possible, perquè així no tindrien por. I se van acostar sense fer gens de soroll, en silenci, com nosaltres tenim que estar. I a un senyal del gall començaren a cridar alhora totes amb les seues forces. Quiquiriquí, i-ho, uau, miau, miau, miau. I començaren. I què va passar? Que els lladres, fixeu-vos bé, els lladres es van imaginar que estaven envoltats de monstres i van eixir corrent de la casa i s'allunyaren per el bosc. Els quatre amics es van fer un far de riure. A veure? I van entrar dins de la casa i van fer-se un festín amb un soparot exquisit. Així que van seure a la taula i van participar. Mireu. I ahí estan participant del soparot. Passen la pàgina. Mireu. No sé si es veu molt bé, però bueno, jo ho estic intentant. Amb l'estómac ben plen, van explorar la casa i cada un va triar un lloc per a descansar. Fixeu-vos bé. On està el gat? On està el gos? On se'n va anar el gall? On se'n va anar el gall? Dalt de... D'on? D'on? L'asne... Estaven tots descansant. I com que havien caminat tant, de seguida es van quedar dormits, com un tronc. Però el lladre manaire, que era el que manava més, va tornar a la casa. Havia discutit amb els seus companys. Això està bé? Anem a pensar un poquet. Està bé discutir? Després parlarem d'això. No. Podem dialogar, podem parlar, podem tindre diferents punts de vista, però discutir? Això no està bé. I continua. Havia discutit amb un dels seus companys i els havia acusat de covards. A la classe dels elefants i a la classe dels conillets no hi ha covards i intentem no discutir. Per fugir d'aquesta manera, però els altres li van respondre que ell també havia corregut i més que ningú. És a dir, dos no discutixen si un no vol. I també hi ha que escoltar a les dues parts, perquè les dues parts tenen que parlar. Per això és molt important el racó del diari. Continue. I van afegir que si no tornava per aclarir la causa d'aquell desgavell, seria el més covard de tots i ja no podria manar-los més. Clar. I així, entra de puntetes tremolant, amb tota la pell de gallina i els cabells eriçats de tanta por. Tenia molta por, però molta por. I com que anava a fosques sense voler, va xafar la cua del gat, que va fer un miau i tan fort que els crits van despertar als altres tres amics, que anaren superapressa a ajudar-les. I al final, Manaire es va poder escapar i corria tant i tan de pressa que els talons li pegaven al cul. Li pegaven al cul. Quan va tornar, amb els seus companys, ple de bons i de ferides, els va explicar la història següent. Preparats?